començar a imaginar coses, què és capgirar. O sigui, capgirar és que gira molt, com sempre el circ que gira, també gira, el circ també gira. Perquè jo vaig pensar en la cançó que es diu Alegria, perquè Alegria ella va fer el Circo Soleil, no? I després vam crear un pas de puja que sortim pel començament de l'espectacle. Em va agradar molt la part del principi inicial d'això, de ser tu el que començaves creant-ho tot, o sigui, que no et donava unes partitures i tu les havies de tocar, sinó que formaves part de tot el procés creatiu. Una de les coses que crec que és més maca del que passa amb aquests projectes d'Art Transforma és que realment es crea un espai de creació col·lectiva real, i això vol dir que de cop estem tots connectats amb un full en blanc i l'hem d'omplir sense cap mena de director, diguéssim. I això fa que s'enriqueixi per molts costats i que estigui viu tota l'estona. Fins al mateix dia de la posada en escena és un projecte viu que va fent xup-xup. La creativitat no existeix si no hi ha risc, per tant sí que considero que estem contínuament prenent riscos, alguns més importants, alguns menors, però és provar coses, arriscar-se. Com diu Ken Robinson, és molt difícil no donar per suposat el que donem per suposat. Quan realment dones veu a persones diverses que poden sumar des de diferents llocs, apareix la creativitat perquè passen coses que mai haguessis pogut preveure. Després vam crear les músiques, després vam fer una orquestra, vam conèixer l'orquestreta, que jo no coneixia, perquè és nova, la gent és nova. Però a mi m'agrada molt conèixer gent nova, a mi m'agrada molt, perquè jo soc molt obert i m'agrada molt conèixer més gent, amb persones. Jo venia acompanyant a un grup, no? I era la professional que acompanyava a uns usuaris. Doncs en aquell moment allò es dissol i ja tots som iguals, no hi ha professionals, no hi ha usuaris, tots som persones que aportem, que tenim idees i les diem, que se'ns escolten les idees que tenim. En aquests espais on no hi ha error possible, on tothom està ballant, improvisant, es trenquen moltes fronteres i com a artista és molt enriquidor veure que passa això i no passa res, no hi ha coses que estan bé, no hi ha coses que estan malament, i més si ho fem tots junts. Llavors, quan anem a fer tallers de creació, nosaltres portem unes activitats i sí que acompanyem aquest procés de creació, però és molt important deixar que passin coses perquè les persones realment puguin aportar des del seu punt de vista. I nosaltres recollim això i ho ajuntem amb allò i ho intentem anar-li donant forma. Després d'arribar a conclusions i que aquestes conclusions es converteixin en melodies, en ritmes, en acords, en llavors, doncs jo soc molt encarregat que aquestes llavors, fer-les créixer, les planto amb una pauta simfònica. Es tracta una miqueta d'orquestrar les idees que s'han arribat i fer-les créixer. Sempre estic posant èmfasi en aquest procés creatiu perquè penso que és on hi ha els anclatges per aprenentatges de vida i artístics superimportants, és on les persones es troben, és on realment passa tot, però sense desmereixer mai el final d'aquest projecte, de cada edició, que acaba en una posada en escena, que tenim la sort de poder anar a espais meravellosos. Vam començar el 2013 la primera edició d'aquest projecte, vam anar al Conservatori del Bruc, hem passat pel Conservatori del Liceu, hem estat a l'Auditori, a la Sala Pau Casals, i ara els últims anys l'enorme sort de poder venir al Mercat de les Flors, que és un espai meravellós amb un equip de persones meravelloses. L'ambient en aquestes posades en escena és màgic, perquè tot allò que anem a mostrar ens pertany a tots, no? Ho hem creat entre tots i això crec que és algo especial. És la primera vegada que vaig a Mercat de Flors, mai he estat i estic molt feliç i molt contenta. Va impactar perquè em va fer canviar la mirada cap a les persones amb les que treballava i les que tenia al meu càrrec i va fer que canviés el rol i que canviés la manera de relacionar-me amb elles. Trobo molt curiós perquè a la meva orquestra almenys mai havíem realitzat
O sigui, mai havíem format part d'aquest tipus de processos creatius, mai ho havíem vist així. Sempre era tocar cadascú a la seva cadira i formalment, però unir diferents disciplines escèniques, no? I això, i tocar a la vegada que balles i que et mous, i no sé, ho trobo molt curiós, però divertit. Aquest projecte m'agrada molt que vinguin gent famosa, perquè no, és que si és una persona discapacitada com jo, estàs flipant que en colors, que són músics reals però són famosos. I em fa molt content que m'agradaria que vingui també la Shakira, per exemple, que vingui la Shakira, no sé, que vingui el Pol Soler també. Art Transforma obre aquestes finestres perquè es teixeixin aquests ponts que uneixen l'artista que està preocupat per vendre entrades del seu concert i fer el seu disc amb una realitat on la música realment pren una importància social molt gran, no? La societat és molt diversa. El que passa és que la societat tendeix a compartimentar-nos tots amb els nostres grups, els que fan primer, els que fan tercer. Això realment talla moltes possibilitats i realment la possibilitat de barrejar-nos tots amb una idea comuna i amb unes ganes de treballar en el camp artístic, en aquest cas, doncs jo crec que és una eina cabdal per fer-nos créixer i que tots puguem aprendre conjuntament. Els moments de descans, els moments dels esmorzars o dels berenars, també jo el que he vist és que tothom queda marcat, queda per a bé, però queda amb una empremta que ja no s'esborrarà. Compartint allò que dona sentit al projecte, que és que estem junts, ara i aquí, persones diverses, compartint des del que és l'essència de les arts, doncs això és el motor